El nou esportiu obre avui amb el Mundial de Natació. L'equip espanyol femení de waterpolo tornen a una final després de derrotar Hongria. En la secció del Barça afirmen que l'arribada d'un central sembla cosa de dos, o David Luiz o Aguer. A l'Esport ho reblen. Aguer pren avantatge, encara que, afirmen, David Luiz no està descartat. A Mundo Deportivo demanen pas a la màgia. Presenten el tàndem Messi-Neymar com el gran al·licient del Gamper de demà. En pàgines interiors hi trobem que l'arribada d'un central és una operació imminent. A la secció d'esports de l'Ara, el reportatge Adeu a la classe mitjana analitza com la Lliga Espanyola es converteix en una competició exportadora de jugadors i s'allunya del funcionament de les lligues anglesa i alemanya. A Madrid, l'AS anuncia a tota pàgina un acord per Bale. Seria un pacte verbal pel traspàs del jugador xifrat en 120 milions d'euros. A Anglaterra, el sensacionalista Daily Mirror informa en exclusiva que Sir Alex Ferguson no serà anomenat Lord a la part superior de la portada. A El Salvador, la premsa gràfica, diari que es vanta de publicar notícies de verdad, oferia en portada una foto del partit Legia-Barça amb el titular «Debuta el Barça». A Honduras, portada barcelonista en el diari esportiu Mas. Sense pena ni glòria ha estat el debut de Neymar amb el Barça a Polònia. A la part superior es fan ressò del traspàs d'Antonio Ramallets.